Moción que presenta sobre la auditoría de la piscina cubierta Gimnàs Municipal de Sedaví, gestionats per Altus GID. Bueno, la proposta és un tema que crec que està candent i crec que de molta gent li veiem avui així, cosa que a mi m'agrada personalment de molta gent de la participació ciutadana, com sempre hem reivindicat. És referent a la piscina coberta, que pareix ser que presenta un conjunt de creditors, que això estiga abans de tancar, i nosaltres volem saber un poc el que passa i el que passarà. Per això diguem que a la localitat de Sedaví es va aprovar la construcció d'una piscina coberta i un gimnàs municipal mitjançant la fórmula de concessió privada durant 40 anys. Aquesta concessió va ser atorgada mitjançant concurs públic al Tusquit l'any 2006. Durant els darrers anys, l'empresa concessionària ha traslladat a l'Ajuntament en repetides ocasions, segons se'ns ha manifestat, les dificultats econòmiques en què es troba per aportar a bon terme l'explotació esmentada de la instal·lació pública, encara que a la presentació del concurs es va establir una previsió de mínim 8 anys de pèrdues a causa de la inversió necessària per reconstruir-la. Per tal d'ajudar a mantenir el funcionament del servei públic, que és el profil d'instal·lació, el ple de l'Ajuntament ha aprovat en successives ocasions un augment del preu que els usuaris del servei han de pagar, a més de donar la llibertat a l'empresa per establir els horaris de funcionament. D'igual manera, també ha accedit el ple de l'Ajuntament a avançar el pagament de la taxa municipal de 45.000 euros anuals compromesos al ple de condicions, al concurs públic, al qual Altius GID va concórrer. No obstant, les ajudes atorgades per el ple municipal de l'Ajuntament de Sedaví a l'empresa Altius, aquesta va presentar durant el mes passat de juny una notificació per registre d'entrada que comunicava la intenció de cessar l'explotació de la piscina i gimnàs municipal el pròxim mes d'agost. Al grup municipal de Sedaví considerem que aquesta decisió unilateral presa per l'empresa concessionària posa en una difícil situació a la població tant per les conseqüències econòmiques que es deriven del contracte signat com per la pèrdua d'un servei municipal del qual estan fent ús els veïns i veïnes de Sedaví. És per això que demanem l'adopció dels següents acords. L'Ajuntament de Sedaví es compromet a mantenir en bon estat les instal·lacions que deixa la concessionària mentre es troba una eixida vàlida a la situació, ja sigui mitjançant un nou contracte de gestió privada, assumir la gestió municipal per un cas portant a terme el tancament definitiu de la instal·lació. Segon, la intervenció de l'Ajuntament de Sedaví portarà a terme l'auditoria completa de la gestió realitzada durant aquests anys per Altus GID, exigint la següent documentació, inventar i actualitzar l'històric dels actius de la piscina i gimnàs municipal, indicant data, compra, substitució, reparacions, proveïdors, cost de manteniment, preus, etc. I fet a cada necessitat d'alimentari durant els anys d'explotació. Factures de compra i serveis rebudes per la piscina i gimnàs durant els anys d'explotació. L'històric d'usuaris durant els anys d'explotació detallant els imports cobrats pendents de pagament. L'història del personal contractat detallant, a banda de les dades identificatives, el sou brut anual, funció, data d'inici o final de servei, amb la càrrec als comptes dels resultats de la piscina i gimnàs. Comptabilitat detallada de la piscina i gimnàs durant els anys d'explotació. Informe del deute total de la piscina i gimnàs detallant les entitats financeres implicades, les quantitats inicials i pendents, interessos pagats i per pagar, les dates de formalització i la duració dels préstecs i finalitat de la despesa. Contractes firmats amb terceres persones, físiques o jurídiques, per a qualsevol activitat mercantil o laboral relacionada amb la piscina i gimnàs durant els anys d'explotació. Tercer, en cas de que l'Ajuntament no pugui personar-se per a fer l'auditoria, evitar-se perquè se designi una entitat encarregada de portar a terme l'auditoria sempre sent encarregada de la seva supervisió. Quart, entregar tota la documentació del resultat de l'auditoria a tots els grups polítics de l'Ajuntament de Sedaví, així com a l'alcaldia durant el mes de setembre. Cinquè, donar compte de l'auditoria en el període extraordinari de setembre o si no és possible fer qüestions temporals en un període extraordinari del 1 d'octubre. Sisè, posar a lliure disposició de la ciutadania un règim d'auditoria portada a terme per tal de no complir els punts corresponents a la llei de procediment de datos. Setè, a partir dels resultats de l'informe del qual es donarà compte segons el punt 5è, preparar un estudi de viabilitat del servei públic. És evident que nosaltres presentem aquesta proposta perquè podria dir que no som coneixedors, nosaltres, per almenys
conselleria tinguérem una reunió en una empresa que nosaltres vam dirigir a nosaltres que estaven interessats en gestionar-la, en que estiren a la posició, i que jo tampoc sé el que ha passat perquè l'únic que sé és que no han hagut més contactes i evidentment el poble està així i el poble vol saber i m'imagine que coses d'estes, alguna d'estes s'estarà fent, de dir, què estan fent-ho? Perquè jo no sé si tot estan fent, per això si estan fent-ho, i jo ja no m'ho he entès. Si no, demanem que passa. Señor Escribano. Bien, nosotros vamos a votar a favor porque en realidad pues evidentemente no que llevan a la intencionalidad bajo nuestro punto de vista nosotros que de alguna manera pues supervisar la gestión que ha llevado a cabo con la documentación precisa y necesaria, o sea, supervisar una palabra la gestión que se ha desarrollado sobre todo la cuestión económica de los sectores de la propia piscina, con lo cual nosotros vamos a votar a favor, cosa que evidentemente damos por hecho que el ayuntamiento ya lo tiene. Señor Cabañas. Anem a votar a favor, sí que tenim coneixement que està fent una auditoria que el que són les juntes de govern sí que ens ha arribat que s'ha de pagar l'auditoria, ja anem a anar per escrit a l'oficina de Trau i que sé que encara estarà, per això no tenim coneixement d'ella. Sí que m'agradaria añadir una cosa al principi, perquè així diu que l'Ajuntament avança el pagament de la tasa municipal de 45.000 euros anuals. Després també m'agradaria incloure que també les condicions de la part que és l'espècie, que no és en efectiu dels 45.000 euros, que ajusta més res el que és l'explotació de la piscina descoberta i també res el que és els ingressos per l'arrendament del lloguer del parc que hi ha en Presportiva. O sigui, només res d'aquesta quantitat, al igual que se recanta també al llarg d'estos anys. Yo antes de que le pase el señor portavoz, le agradezco la moción al señor Serrano, porque esto es una cosa que lleva este tipo de gobierno, no ahora, ya se lo adelanto, que queríamos hacerla evidentemente cuando tuviéramos más datos, más información que pudiéramos trasladar directamente a la ciudadanía y evidentemente no. Las reuniones de información entiendo que se deben hacer aquí como muy bien usted ha hecho, es decir, si se tiene que informar al pueblo, si se tiene que informar a la gente que participa del polideportivo de la piscina, entiendo que el Pleno es el sitio adecuado para reunir a todos los ciudadanos de este pueblo en la medida que contribuyan y que pregunten lo que crean necesario y que evidentemente le contestaremos a donde podamos contestar en función de la situación en este momento que está. Ya le adelanto que el viernes que viene tendremos un pleno extraordinario con el fin de tomar medidas con la piscina. Es decir, y ahora le contestaré al señor Mocholi porque es cierto, a 10 puntillas está todo en marcha. Señor Mocholi. Como aclaración, después, evidentemente, del pleno extraordinario del viernes que viene, en septiembre, en función, porque evidentemente sabe que agosto es un mes y nadie
judicatura en función de cómo evolucione. Si es a primeros, como si es a últimos de septiembre, se convocará una reunión sin ningún problema, tanto aquí como en el propio polideportivo, porque entiendo que, como muy bien ha dicho, es decir, este equipo de gobierno no es que ha estado a favor de informar, es que desde el minuto 1 que se inició este expediente en el año 2004 ha dicho lo que estaba pasando, lo que iba a pasar y a dónde íbamos a llegar. Es decir, fíjese si sin ninguna bola de cristal se pueden llegar a adivinar cosas. Pero de eso ya entraremos cuando el público pregunte y veremos las contestaciones una a una hasta donde podamos contestar. Es decir, porque estamos aquí para informar, sobre todo para informar y evidentemente para defender los intereses de los ciudadanos. Y evidentemente, como no puede ser de otra manera, en las cantidades que se pueden recibir. No todo vale.